Ja. Bon dia, sí, què és això? Un paquet. Ah, vale, pues ja sé, no guardo per així, vale? Vinga, adeu, fins altra. Bueno. Bon dia. ¿Qué pasa? Sí, s'han portat esto. No sé què serà, un regal. Sí, per fi! Serà el meu iPhone. Per fi, ja ha arribat. Serà... Per fi, ja ha arribat. Segur que serà un regal magnífic. Sí, serà el meu toró. Tinc moltes ganes d'obrir-lo, vosaltres no? Sí. Segur que serà el que ha dit Marisa. No, segur que serà el meu iPhone. No, serà molt especial. És veritat. Això està clar. Ui, hola. Hola. Que bé, ja ha arribat el paquet. Serà el meu material escolar? Que guai, a lo millor són les meues sabates. Sí, que bé. Ja ha arribat. Serà el meu xampany? No, serà el meu llibre de xistes. Tenim moltes ganes d'obrir el paquet. Sí, moltíssimes. I a lo millor serà a lo millor és una mascota. Serà? A Marisa li agrada el serà un regal magnífic. A Marisa li agrada molt les botes. Claro. Hola. Quan vindrà el paquet? Seran els meus vestits nous. Que guai, ja ha arribat. Vinga, anem. Ah, m'agrada el color. Vinga. Deixeu passar. No ens hem de preparats. Tranquils, que tots tenim ganes. Quines ganes! Quines ganes! Que no mires! Vinga! Vinga! El fill ha arribat! Anem a veure què és. Què serà? A veure, Manel. Obre-la, Manel! Hola! Que bonic! Espera, que encara queda. Ja us havia dit que era això. El meu iPhone. No, el meu material. No, els meus vestits. No, el meu xampany. El meu llibre. Calleu, anem a disfrutar-lo. Això no és veritat. Claro que yo es algo que voy a Marisa. Claro. Algo que tiene que ver en religión. També pot ser. A veure. Ai, no. Calleu. No ho sabem. Jo tinc algo de dir. ¿Qué es eso? A ver si es algo de... ¿Qué es eso, Manel? ¿Qué es, Manel? Eso és Manel. ¿Sabes los vestits? Ja ho havia dit.